Hola, bona nit. Moltes gràcies. Primer vull compartir aquest premi amb les altres nominades, Àngela, Maria, Patrícia. Jo crec que me l'han donat a mi perquè han pensat si la Emma triga 20 anys més a fer la segona pel·li, potser que no hi serem a temps, així que donem-li ara i ja ho tenim fet. És per totes. Gràcies als acadèmics i les acadèmiques. Gràcies, Dani, de la Orden, per aquest personatge tan patètic, tan especial, tan pintoresc, tan detestable i tan terriblement humana. Moltíssimes gràcies, de debò. Gràcies a l'Edu Sola, que m'has emocionat, tio, amb el teu discurs. M'he quedat morta. Gràcies per aquest guió que oscil·la entre la comèdia i el drama i que per mi ho fa d'una manera excepcional. Vull compartir això amb tots els meus companys perquè, i tots ho sabeu, jo vinc del teatre i allà aprens molt ràpid que això és una cosa d'equip o no és res. I allà vam fer un gran equipàs. Gràcies, Maria. Gràcies, Enric. Gràcies, Clara, que estàs treballant, pobra. Gràcies, Macarena. Gràcies, Alberto San Juan. I gràcies, José Pérez Ocañas. Moltíssimes gràcies, perquè sense vosaltres jo tampoc ho hauria pogut fer. I per últim, i potser alguns ja l'heu sentit, aquest speech, però és el que tinc ganes de dir, i a més no en tinc cap altre, vull agrair-li al Dani que hagi donat protagonisme a una dona de més de 60 anys que ni està malalta, ni necessita que la cuidin, ni res de res, que té problemes i vida propis. Gràcies perquè, tot i que cada vegada hi ha més dones de certa edat en el cinema, com ho demostra l'Àngela i jo, nominades aquí, estem molt lluny d'arribar a la normalitat. I penso que no ens podem permetre el luxe de perdre la mirada de totes aquestes dones que després d'una vida multitasking han arribat a una edat en la que han de decidir com volen gestionar els últims anys de la seva vida i com volen arribar al final. Crec que el cinema, que ha posat llum a la foscor, com deia la Laura, a tantes coses, que ens ha ajudat a entendre realitats diferents, que ha modificat comportaments, que ens ha ajudat a viure, ens podria ajudar també i donar una pista de com es viu en aquests últims anys. Què es fa? Què fan? Hi ha belleses lluminoses, divertides, curioses i d'altres que no, però si li posem el foco i ho normalitzem, potser perdríem aquesta por tan irracional que tenim a l'envellir i a morir. I potser moltes dones deixaríem de castigar els nostres cossos per retrasar aquest moment que d'altra banda és inevitable. Us desitjo un any 2025 ple de cinema, català i en català, divers en els físics, en les races, en els gèneres i en les edats. Moltes gràcies. I vull dedicar-li aquest premi a la meva mare, sense la qual jo no hauria entès mai la Montse ni tantes altres coses a la vida. Va per tu, mami.